Hola a tothom. Estàvem esperant uns minuts. Avui hi ha una gentada i estàvem esperant que anés baixant la gent. En tot cas, els que estigueu allà dalt, si m'escolteu, aneu baixant i apropant-vos a aquest homenatge. Començarem en qualsevol cas per no enredar-hi molt més l'acte i seguir amb els timings previstos. Primer de tot, com a president de la Federació d'Esquerra de Barcelona, donar-vos la benvinguda a aquest acte. No cal dir que la gentada, la multitud de gent que hi som, demostra que estem en moments on el compromís és necessari, en moments complicats, difícils, i on la determinació de tot el país i de tota la gent que hi estem al darrere és clau perquè la llibertat del nostre poble tiri endavant. Començaré l'acte, de fet, parlaré, jo primer faré unes breus paraules en homenatge al president Companys. Tot seguit cediré la paraula a la Lídia Alberic, en representació del secretariat de l'ANC, que llegirà una breu carta a iniciativa de l'ANC de Sants, però que està consensuada amb la gent no només d'Esquerra, també de Convergència, de l'ESCUP, d'Òmnium, del secretariat de l'ANC. Seguidament parlarà l'Alfred Bosch, regidor i president del grup municipal d'Esquerra Barcelona, i finalment la Gemma Calvet, exdiputada al Parlament de Catalunya per Esquerra i redactora del que va ser la querella contra la querella demanant l'anul·lació del judici d'en Companys. Avui fa 75 anys, un 15 d'octubre de 1940, a 6:45 del matí, en Lluís Companys i Jové, president de la Generalitat de Catalunya, és acompanyat per un piquet d'afusellament cap a aquest mateix fossar. Porta un vestit blanc i d'unes espardenyes. Té els peus massa inflats per les tortures i no es pot ni calçar unes sabates. Tots els que som avui sabem que el president Companys va ser un gran patriota, republicanista d'esquerres convençut, però sobretot un activista compromès en la defensa dels més febles, davant dels abusos dels més poderosos i de l'estat espanyol. L'educació és cultura i la cultura ens fa lliures, sempre ho va tenir clar. Una bona formació és l'actitud més revolucionària, la que ens apropa a l'ideal de la igualtat social. Per això en Companys ingressà a la Universitat de Barcelona per estudiar dret i va ser allà on va conèixer el que seria el seu gran amic, en Francesc Layret. I comença llavors a participar en la vida política del país, sobretot dedicant la seva activitat professional en la defensa dels obrers, dels treballadors, dels pagesos com a advocat laboralista. El seu compromís, com bé sabeu, no li va sortir gens gratuït. Durant el temps més cruent de la lluita social, de la confrontació entre la patronal, entre els sindicats, sempre va ser al costat del moviment obrer sindicalista, actuant com a defensor dels empresonats. I aquest posicionament li va comportar moltíssims mals de caps. Va ser empresonat per primera vegada el 1919 i seria la primera d'una de la trentena de vegades al llarg de la seva vida en què estaria entre reixes. Com a regidor de l'Ajuntament de Barcelona, va formar part de les comissions de govern en funcions relacionades amb sanitat, amb beneficència, i va ser des d'allà d'on proposar i gestionar l'acollida de milers de nens refugiats de la Primera Guerra Mundial, nens que venien de França i buscaven un lloc on poder-se refugiar. Durant la seva primera etapa com a president de la Generalitat, aprova una gran bateria de lleis de caràcter social, impulsant, entre d'altres, la coneguda Llei de Contractes de Conreu. La seva defensa de les reivindicacions dels camperols rabassaires l'enfronta llavors amb els grans propietaris i el govern espanyol. I com és ben segur per tots vosaltres, acaba desencadenant amb els fets d'octubre i la proclamació de l'Estat català dins de la República Federal Espanyola. Un cop ja comença la guerra, intenta mantenir la unitat entre els partits d'esquerres i sindicats obrers que li donen suport. La seva generositat el du al punt de salvar infinites vides, fins i tot moltes d'adversaris polítics, commutant fins a 92 condemnes de mort i lliurant més de 6.600 salcoindits per poder travessar la frontera. El 24 de gener de 1939 és obligat pels seus consellers a deixar Barcelona, a fugir cap a França en contra de la seva voluntat. I tenia molt clar que el que volia era mantenir-se ferm en el seu càrrec i el Palau de la Generalitat fins a l'arribada de les tropes feixistes. Marxa i 2 dies més tard, els franquistes, els dictadors, els feixistes, entren a Barcelona. Com deia al principi, avui fa 75 anys, un 15 d'octubre de 1940, a 6:45 del matí, en Lluís Companys i Jové, president de la Generalitat de Catalunya, es fuma una cigarreta, es treu les espardenyes,
decideix no tapar-se la cara, decideix no girar l'esquena, mires què seran els seus assassins. Volia trepitjar la seva terra abans de morir. I just abans de ser afusellat, crida per Catalunya. L'acte de defunció del règim franquista certifica la seva mort amb un eufemisme dels que passarà a la història, per hemorràgia interna traumàtica. President Companys va ser assassinat. Amb errors i encerts al llarg de la seva trajectòria política, el president Companys sempre va tenir un sentit especial per detectar la voluntat popular, les necessitats de la gent, sobretot les dels més febles. És segurament el primer gran referent que lliga la lluita per la llibertat nacional amb la justícia social. Una de les primeres persones que entenc que el progrés nacional és indestriable del progrés social. Nosaltres ens sentim hereus d'aquesta convicció. En un moment en què el sentit d'aquesta lluita és més intensa i necessària que mai, els darrers anys les classes mitjanes i populars han patit com mai. Han hagut de veure com l'estat del benestar, pel qual van haver de lluitar els nostres pares i els nostres avis, quedava desballestat amb l'excusa d'una crisi feta a mida dels més poderosos. Davant d'aquesta situació, el Parlament de Catalunya ha intentat tirar endavant mesures per ajudar les persones més vulnerables, però una vegada darrere l'altra, el govern espanyol ha suspès aquestes iniciatives de la mà d'un poder judicial absolutament polititzat. Han tombat lleis destinades a evitar els desnonaments i a que ningú es pugui quedar sense serveis bàsics a casa seva, com la llum, l'aigua i el gas. Han carregat el pes de la retallada sobre les comunitats autònomes que gestionen la sanitat i l'educació. Han buidat el fons de pensions i han deixat la seva sort les persones més dependents. L'autogovern de Catalunya s'ha demostrat del tot insuficient per resoldre els problemes socials que tenim la gran majoria de nosaltres. Cada cop som menys els que encara a Catalunya no ho han entès, que sense la independència no és possible fer polítiques socials. 75 anys després de l'assassinat del president Companys, la seva lluita per la dignitat continua més viva que mai, i només cal veure avui tota la gent que ens hem aplegat amb aquest acte. Continuem aquí, tossudament alçats, en la defensa dels drets socials i nacionals d'un poble que ha decidit aixecar-se i caminar cap a la llibertat. Construirem un nou país d'homes i dones lliures. Farem la República Catalana. I finalment, permeteu-me acabar aquest petit discurs llegint un fragment del que va fer Lluís Companys des del Palau de la Generalitat dos dies després de sortir en llibertat pels fets d'octubre. Venim per servir els ideals. Portem l'ànima marada de sentiment. Res de venjances, però sí un nou esperit de justícia i reparació. Recollim les lliçons de l'experiència. Tornarem a sofrir, tornarem a lluitar, tornarem a vèncer. Visca Catalunya! Lliure! Les entitats hem decidit escriure-li una carta al president Companys, que diu així. Estimat president Companys, Montjuïc, allò com vostè va viure els últims instants de la seva vida és un baluard històric de la defensa dels drets dels catalans. El 26 de gener del 1641, durant la Guerra dels Segadors, s'hi va defensar Catalunya d'una monarquia hispànica àvida, com ara, de sotmetre'ns com a poble. Vam lluitar, vam sofrir i vam vèncer. Avui, 15 d'octubre de 2015, amb tot l'orgull d'aquesta història, venim a retre-li homenatge, president Companys, mentre no deixem ni deixarem d'exigir l'anul·lació del procés pel qual se'l va condemnar fa 75 anys i que el va convertir en l'únic president electe assassinat a Europa en el segle XX. Fins ara, ni la insidiosa transició ni el fals compromís d'Espanya amb els valors democràtics han accedit a revisar aquesta part tan vergonyosa de la història. Avui, president, hi som tots. Ens hem unit i ens hem arremangat per poder exercir tots els nostres drets individuals i col·lectius. I hem aconseguit uns canvis polítics i socials sense precedents. Avui som tots per continuar defensant la democràcia i les institucions catalanes, incloent-hi el seu president, que en ple segle XXI encara es veuen amenaçades per un estat que resisteix a fer-se seus els valors humanitaris més elementals. Avui som tots per recordar el seu llegat i la seva valentia. Fa 18 dies vam canviar el tauler de joc i d'aquí a molt pocs mesos farem realitat el vell somni d'independència esdevenint la República Catalana. Gràcies, president Companys. I visca Catalunya!
No admetis plors ni condols. Aixeca't i lluita. Aquesta mort dignifica. Aquestes són les últimes paraules del president Lluís Companys a la seva estimada Carme Ballester, la seva dona, però que estic segur que són extensibles al conjunt dels éssers que hi estimava. A la seva família, els més íntims, als éssers desvalguts que sempre va defensar, a la gent que més patia i al seu país, a la seva Catalunya, a la nostra Catalunya, que també va patir una tragèdia enorme i que va compartir aquesta tragèdia amb el seu president màrtir. Avui, és cert, som aquí per commemorar una mort, però una mort que dignifica. Una mort que no admet ni condols ni plors i que, per tant, és vida. Les últimes paraules en vida del president Lluís Companys adreçades per carta als seus éssers estimats, aquestes paraules també són nostres, les fem nostres. Va ser, per damunt de tot, un lluitador, un home sacrificat, generós, un lluitador que ja, després de la setmana tràgica, de molt jove, ja va ingressar a la presó. I a partir d'aquell moment va anar ingressant a la presó periòdicament, era de les persones que més coneixia la presó, per això defensava tan bé i combregava tan bé amb la gent que passava per la presó. I va ser fins a 17 vegades, fins a l'última vegada, en la qual va ser ja empresonat per ser conduït en aquest mur de la vergonya i també de l'esperança que tenim just aquí darrere nostre. I aquesta terra que va voler trepitjar el president abans de morir amb els seus peus descalços, per sentir la terra quan anés cap a la terra. Un home lluitador, i la lluita és vida. Per tant, commemorem la lluita, que és el que ens dona vida. Un home també arriscat, que va abraçar el perill quan va caldre, sempre que va caldre. I va abraçar el més gran perill de tots en aquella època. Ell i el que podríem anomenar el seu trio de la benzina, els seus benvolguts, Salvador Seguí, el noi del sucre, i Francesc Layret. Els dos el van precedir amb la mort i amb el martiri. Van ser assassinats abans que ell. Eren inseparables, eren companys que defensaven els drets dels treballadors, advocats laboralistes, sindicalistes, i que sobretot van fer una cosa que és la que els va portar a la seva mort. No ho oblidem, no ho ignorem, perquè avui també és central per nosaltres. I és que van combinar l'obrerisme, la defensa dels treballadors i la justícia social amb la defensa del país, la catalanitat i les llibertats nacionals i democràtiques. I va ser amb la unió de les dues coses, que per nosaltres són inseparables i que per ells tres també eren inseparables, que es van convertir en perillosos pels poderosos. I és per això, que els van matar. Un darrere l'altre. Per tant, això també és vida. Assumir el risc. Assumir aquells perills als quals et porten les teves conviccions més profundes. I ells ho van fer fins a les últimes circumstàncies. També va ser un home que va tenir molts encerts i va tenir equivocacions. I ell mateix ho va admetre. I quan el 6 d'octubre, en aquell desafiament fallit, el règim reaccionari de l'ultradreta en què s'havia convertit el govern de la República Espanyola en aquell moment, el 34, doncs ell després també va assumir les seves equivocacions. El càlcul que havia fet no havia estat prou solvent. No va ser un error defensar el país, no va ser un error defensar la seva gent, no va ser un error defensar la justícia social i revoltar-se contra la injustícia una vegada més. Però sí que va reconèixer que en política, a més, cal intel·ligència i càlcul. I amb això ell i tants altres de vegades ens equivoquem. I ho hem de reconèixer. I és inevitable. I ho hem de superar. I ho hem de fer tan poc com siguem capaços de fer-ho.
perquè som humans i perquè portem vida. I per això avui homenatgem la vida, també, perquè som humans. I el sacrifici suprem. El no voler marxar de França per amor als seus més estimats, el seu fill Lluïset, que era malalt mental, que s'havia perdut en un dels bombardejos, i ell no va voler abandonar França, aquell exili de Le Pen, no va voler abandonar-lo, perquè no volia marxar fins que trobés el seu fill. Potser un altre hauria marxat i hauria, ja ens ocuparem del fill després. Ell no. Va posar per davant l'amor. I va posar per davant la vida. La vida d'un fill i l'amor per un fill. Però que era també extensible a tots els seus éssers propers i estimats. I va ser aquest mateix amor, aquest mateix sentiment, el que el porta, de mans de la Gestapo i de la policia de Franco, el porta aquí, al fossat de Santa Eulàlia del castell de Montjuïc. I és aquí on fa una demostració d'estimació i d'amor suprem. Perquè el sacrifici és això. El sacrifici és per allò que ell més estimava. I així ho va entendre, i així ho va transmetre quan va dir ben clarament, abans de caure a terra, aquest mateix terra, de vessar la seva sang sobre aquest mateix terra que estem trepitjant nosaltres, ell mateix ho va entendre quan va dir per Catalunya, moro per Catalunya. Nosaltres, davant d'aquesta generositat, d'aquest coratge, avui el que hem de fer és recollir el testimoni de vida, perquè és el que necessitem i perquè és el que ell hauria volgut. Fixeu-vos, abans de l'execució de Lluís Companys, en circumstàncies molt similars, ja passada la guerra, de forma organitzada, per part d'un règim que es va dedicar a això, a exterminar els dissidents, van ser assassinades 2.670 persones abans d'ell. I després d'ell en van venir tantíssimes més, masses més. Per tant, estem parlant de Lluís Companys i estem parlant de tota una generació, d'una gent que ja no són aquí, però que nosaltres volem que hi siguin. I d'alguna manera farem que hi siguin. Com? Amb el nostre homenatge. I el nostre homenatge ha de ser un homenatge molt pràctic, de vida, de vitalitat. D'una banda, aconseguint l'anul·lació del procés i la condemna de Lluís Companys. I aconseguint que l'estat espanyol, com ho han fet l'estat francès o l'estat alemany, reconegui la seva part de responsabilitat heretada. I ho hem de fer traient també els cossos de les víctimes de les fosses, identificant-los i fent la feina que ens toca fer, sense esperar a ningú. No necessitem permís de ningú. Nosaltres ho podem fer i ho hem de fer, i ho hem de fer ja. Per tant, tenim coses urgents que hem de fer per dignificar aquella mort tal com ens va demanar el president Lluís Companys. I a part d'això, doncs també hem de fer la feina, en un altre sentit. Estem en un moment en què ara ja no cal que ens immolem, per fortuna. Estem en un moment en què podem fer primar la vida de totes, totes. La democràcia, la llibertat, el vot. Tenim presidents que són imputats i querellats. Hem de fer aliances polítiques que potser en altres circumstàncies nosaltres no faríem. Però ho hem de fer. És la nostra obligació. I és amb aquest petit, petitíssim, en aquest sacrifici menut, comparat amb el gran sacrifici del que ens van precedir, que realment fem un homenatge a tota aquella generació. Aquella generació dels nostres pares, dels nostres avis, d'aquella tieta que no li van deixar parlar el seu idioma i va ser represaliada, d'aquell oncle o aquell besavi que va anar al camp de concentració d'Auschwitz o de Mauthausen o de Burgos, de Medina del Campo. És el nostre homenatge a aquella gent, perquè aquella gent avui el que voldrien és que tots aquí reunits amb el foc i amb la flama de la vida que hem portat a altes hores de la matinada fins a aquest punt, i avui mateix amb el que estem fent al nostre país, nosaltres siguem dignes dels que ens van precedir. Ho hem de fer per ells i pels que vindran, però sempre recordant aquells que han fet possible que nosaltres estiguem aquí. Per això mateix jo crec que amb el nostre president Lluís Companys, altra vegada hem de dir
No admetrem plors. No admetrem condols. Ens aixecarem i lluitarem. Ens aixecarem i lluitarem. Aquella mort ens dignifica. Visca la vida. Visca la llibertat. Visca Catalunya. El president Companys, defensor de la vida, l'11 de maig de 1922 va defensar una proposició de llei al Congrés de Diputats per l'abolició de la pena de mort. La seva lluita pels drets socials i per una justícia humanitzada, recolzant reformes penitenciàries, defensant la independència de jutges i magistrats, defensant el dret de la vivenda. Sí, el president Companys creia en la força dels drets civils com a base ètica pel progrés de la humanitat. Creia en la paraula llibertat com a conquesta permanent de les persones i els pobles. Va fer de la seva vida, en totes les etapes en el seu compromís polític, des d'aquell advocat que no defensava casos sinó persones, fins al més alt sacrifici aquí fa 75 anys. Era un home que coneixia el sentit profund de la paraula dignitat, que va recórrer intensament les galeries del sentir, com diu Machado, de l'ànima de la dignitat humana, eixamplant al màxim la seva acció de compromís polític cap a la humanitat i al poble de Catalunya, però treballant per dins de l'ànima contínuament la creença interior que l'autèntica conquesta de la dignitat és aquella més profunda que opta pel gest íntim d'escollir el bé. Les raons del president Companys van ser poderoses i ara ens porten a commemorar el 75 aniversari del seu afusellament, del seu assassinat. Sabent que malgrat mai un acte abominable pot tenir sentit, la seva mort aquí ens convoca, com s'ha dit, a ser hereus i hereves d'un llegat de compromís personal i polític. Ens apropem avui a la persona del president Companys i estic segura que a ell li hagués agradat fer ús d'unes paraules que en espanyol va redactar el seu company Ángel Osorio y Gallardo, diputat de dretes al Congrés de Diputats, que reflexa la persona de Lluís Companys en la mirada d'un contrincant polític espanyol que l'apreciava. Deia Ángel Osorio: verdad que era un hombre encantador, también es verdad que el encanto brota del alma. Difícil es que encante un hombre que no respire bondad. Por su nacimiento tenía Companys algo de pagés, de hombre de campo. Por disposición mental lucía un destacado sentido común, seny, que dicen allá, o sea, clarividencia y enjuiciar sereno. Por temperamento era un sentimental propenso al amor, a la piedad, al cariño con olvido de sus propias conveniencias y necesidades, y por don nativo era un humorista, socarrón, gracioso, reidor constante. Estas cualidades estaban tan a flor de piel que bastaba hablarle para darse cuenta de todas ellas. Nada había en él recóndito, artificioso, disimulado ni calculado. Arriesgaba. Siempre tenía el alma volcada en la vida y a cualquiera con él que dialogase le tocaba la entraña del corazón. És aquí i d'aquesta manera, en un moment íntim de record, de tendresa compartida, on tots nosaltres hauríem de sentir que queden sembrades les llavors de la seva caiguda i de tot allò que representa l'antic règim. La reciprocitat democràtica exigeix el respecte, però més enllà la fraternitat i l'amor. Herder reclamava en les cartes pel progrés de la humanitat creure en la gran dona de la pau, comprometre's en denunciar els falsos interessos d'estat i sobretot reclamar i lluitar pels sentiments de justícia i llibertat cap a nacions i pobles oprimits. El president Companys era un exemple d'una cultura pública basada en l'amor i la simpatia,
El president Companys ens porta avui a creure en la recerca del bé comú, de la llibertat de Catalunya i, sobretot, a la creença que el ser humà té ideals polítics que fan viable l'amor polític democràtic. Acabem amb un poema escrit pel seu amic, conseller de Cultura Ventura Gassol, el 1947, que va escriure i que nosaltres avui, aquí, en aquesta cloenda, us proposo que el visquem íntimament. El president Companys, no digueu que ell és mort, no mor la Losa, ni el gra de blat, ni el roser florit. Digueu només que el president reposa entre els braços materns, amorosit. No digueu que ell és mort, l'amor és cosa dels homes sense arrels a l'infinit. Digueu només que té la boca closa i la cançó de l'herba sobre el pit. No digueu que ell és mort, la mort seria perdre's en el no-res i aquell que un dia caronà la pàtria amb el peu nu i es fa pols amb la terra que la ferra, no podem dir que és mort. Ell s'ha fet terra. I aquesta terra ets tu. I ets tu. I ets tu. Visca la vida. Visca Catalunya lliure. Catalunya. Lliure! Lliure!
Bon dia. En aquell costat hem col·locat una mica d'esmorzar perquè tingui gana i al costat de les escales també podeu deixar les banderes d'esquerra i les estelades i apagar les torxes amb els cubells d'aigua. Gràcies. Bona nit. Thank you.